Benvinguts al Castell del Molí. Passin, passin. Seguin. Bon dia. Vam dir ahir, tindrem un dia de relax. Ja està bé de tantes aventures, maleït sigui. Els hi ve de gust un gotet de trina, per exemple? Sí. Un gotet de farina, diu. Anem a veure, anem a llegir els titulars. Hi ha algun titular que els hi cridi l'atenció? Quins desencadenants de l'asma falten al següent llistat? Quants n'hi ha en total de desencadenants? 10. I quants n'hi ha aquí? El vaixell anomenat Pachacamac partirà cap a El Callao, Perú. Jo l'he vist, és boníssim. És un tio que fa màgia misteriosa. Algú li pot dir que es posi la trompeta? Quina carpeta? La trompeta acústica, professor! Ens anem a veure el show del mag i anem a veure com fa els trucs per aprendre. El Music Hall Palace. Un aplaudiment, ja ve per aquí el mag. Ho veig en un menjador menjant galetes amb nocilla aquest matí. Vostè havia bufat 200 al Picflow. És veritat? Oh, com ho fa? Vostè es diu Paula, és al·lèrgica a l'ou. És cert? Un amic seu, un professor, un savi, es diu Hipòlit Bergamon. No. Torna d'un viatge llunyà, però hi ha una amenaça sobre ell. Amenaça de l'odi del gran sol. Mag de pacotilla, vinga cap aquí! Mag de 3 al quarto. Extra! Una estranya malaltia ataca 2 membres de l'expedició Sanders Catmuth. Extra! Com pot ser això? Extra! A veure. Obrim un diari, senyor, és un panic. Un panic? Un panic per tot arreu. Molt bé, repartim. Gràcies, senyor. A veure, això no pot ser. Una estranya epidèmia ha atacat a 2 membres de l'expedició Sanders Catmuth. Un mal misteriós els ha tornat bojos. A l'expedició hi anava el meu amic Hipòlit Bergamon, que van anar al Perú. I van tornar fa poc. Quan que un mal misteriós els ha tornat boig. I el mag fa que acaba de dir el mateix del meu amic. Potser podríem anar a fer una visita al seu amic Hipòlit a veure si es troba bé. Té raó, però potser podríem trucar primer a uns detectius que ens ajudin, no creu, vostè, professor? Sí, és bona idea. A quins detectius podíem trucar? Dupont, estan segurs, aquells carallots que no s'enteren de res? Bon dia, detectius. Bon dia. Jo cada dia més. Bon dia, detectius. Han fet bé de trucar-nos. Sí. Hem visitat l'escena del crim i hem trobat aquests trossets com de cristall al costat de les víctimes. Jo encara diria més, hem anat a l'escena del crim i aquests cristalls hem trobat. Vinga, va. Us sembla bé que anem a veure l'Hipòlit? Sí. Vinga, va. Anem. A poc a poc. Hipòlit Bergamon, soc el capità. Què tal, amic? Endavant! Encantat de veure'l de nou, estimat amic. Quant de temps! Li presento els meus amics mariners. Són amics seus? Són amics, tots bons mariners. Els seus amics són els meus amics. S'ha enterat que els 2 membres de la seva Sí, me expedició... n'he donat, i tant que me n'he donat. 2 membres han caigut. 2 membres, com pot De manera ser? inexplicable, una epidèmia estranya. Una expedició al Perú espectacular. Vam aconseguir un objecte de valor incalculable, de valor únic. La mòmia de Rascarcapac. Es pot veure aquesta mòmia? És possible, però han d'entrar a poc. Entren, veuen la mòmia i surten per aquí. Es diu que tenia el poder dels desencadenants de l'asma. I amb això maleïa les seves víctimes. Què passa? Déu meu! Què passa? Déu meu! Què passa? Déu meu! Hipòlit, home, aquests atacs de cor... No ho he vist mai! Controli la llum! No ho he vist mai, no sé què ha sigut! La mòmia! La mòmia? La mòmia! La mòmia? Déu meu! Què? Ha desaparegut! Com que ha No hi desaparegut? és! Professor! Professor, ajudi'm amb el bol! Ajudi'm!
el m'havien a fer un tomb! Aquest home està passant, volen donar un tomb ara! L'habitació de baix! Me'n vaig! Vagi amb el professor Tornassol, sisplau! Esperi! Estic cansat d'aquest mal humor del cap. Professor, què fa? És fascinant. Són les joies de la mòmia, professor! Increïble. És una peça increïble. I estava mullat, estava abonyegat, sí, què més? Quina marca era el cotxe? Volkswagen. Ah, tres segrestadors, i les pintes dels segrestadors s'han pitjat bé, com m'anava. Graciosos. Potser la forma intel·ligent de solucionar això és que cada membre del grup escolti a un malalt diferent. I després a fora ho apunten. Ahora dos personas por cada uno. No sigueu tan histèrics ara, vale? Ho dic perquè ara entren els peques. Realment acolloneu molt això. El següent atac podria ser... Ben aviat. Maleït pallasso!